Ai, hola, hola. Hola, lengoferits! Hola! Què? Ja és Nadal, oi? Sí, i nosaltres volem desitjar un bon Nadal, però d'una manera molt original. I llengua ferida. A veure si reconeixeu aquest text. Som-hi. A la fi l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla i si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra del poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tocar amb ta bava voldries la donzella més pura. Que si és vella, és tota ella un verger florit. En un temps les flors hi esclaten com en una terra de meravella. Els ametllers són els primers, amb la seva flor blanca i rosada. I encara no ha tingut temps de caure'ls la flor, que ja en els conreus onegen els blats novells, com una mar de somni. Després, més endavant, quan ja rossegen, veureu que les muntanyes esdevenen de l'or més fi, amb la flor de la ginesta que cobreix tot. I més endavant, quan ja l'estiu és al caure, els arborsos les acoloren com en una posta de sol rogent, mentre, al pla, els fajols abriguen amb la seva blanca de les seves flors els camps xops de les pluges de setembre. I et fas un tip de préssecs i de raïms, fins que la panxa ja no pot més. I després es mata el porc i tens tant pernil i tanta botifarra com vols. Llengüaferits, hem endevinat de quina obra de teatre estem parlant? I tant que sí, Els pastorets d'en Josep Maria Folch i Torres. Esperem que passeu molt bones festes i que us portin moltes paraules en moltes llengües. Això mateix, Llengüaferits, bon Nadal i som-hi!